Us explicaré un conte que està a darrere meu. El refugi. Ja és de matí i quan al matí es desperta, les cases es desperten. Alguns es desperten lentament, però avui s'anuncia una notícia dolenta. La tempesta s'acosta! Cal preparar-se, collir llenya, agafar provisions. Però no passa res, tothom està desguardat. La petita guineu diu: hi ha algú a fora? I mireu, hi havia unes ombres. Era algú. Per l'espiell de les cases i són aquests forasters. Què és el que volen? Què fan aquí? El vent és fred. En canvi d'una mica de te, ens podem escalfar les mans a la vostra foguera? No, el nostre foc s'ha apagat. És millor que marxeu a un altre lloc. En canvi d'una mica de te, ens podeu donar galetes per sucar? Ja no tenim res per menjar, els hi diuen. És negra nit. En canvi d'una mica de te, ens podem resguardar-nos amb vosaltres? I els hi contesta: estem molt estrets, és millor que marxeu a un altre lloc. Però al voltant no hi ha res. No passa res, diu el germà gran. El turó potser serà més acollidor. Mentre caminen contra el vent, veuen una llum. Espereu! Els hi regala aquesta llumeta. El turó, el termòmetre, segueix baixant. El sostre fa panxa i es doblega i... cal sortir! Què en farà d'ells? La seva casa s'ha esfondrat, però veuen allà al fons una llum. A mesura que s'hi van apropant, els arriba una olor de canyella i gingebre. En canvi d'unes galetes ens podeu compartir el refugi? Li van dir que sí. La nostra llum és dèbil i el refugi és petit, però entreu. I fou així com dos forasters van obrir la seva llar improvisada en una nit de tempesta en què la lluna estava amagada. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha acabat. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha fos.